bona tarda a tots. Bueno, gràcies per ser aquí. Em presento primer jo, sóc la Mireia Isar, dono classes a les facultats de comunicació de l'Autònoma, també la Pompeu, però bàsicament la meva feina és treballar a Catalunya Ràdio, programes solidaris, que no fem història, però sí que intentem que les guerres i les repressions d'avui no quedin en l'oblit. I llavors avui intentaré que aquest acte que farem entre tots, perquè necessitem que el feu entre tots, no només parlar des d'aquí dalt, doncs sigui el màxim de dinàmic, d'atractiu i d'interessant per tots. Abans de començar, hi ha una persona que us vol donar la benvinguda. És la directora del Consorci Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre, la Cinta Farnós, també és escriptora i politòloga. I bé, doncs serà la primera que em donarà aquí el tret de sortir de l'acte. Benvinguts i benvingudes avui, que és la primera sessió que fem de trobada amb grups d'alumnat dels diferents centres que treballen projectes de memòria democràtica. Deixeu-me excusar el Jordi Font, el director del Memorial Democràtic, que hauria d'estar aquí, però per problemes d'agenda no ha pogut, i per tant avui sóc jo la qui fa la benvinguda. Per nosaltres, per totes les entitats memorialistes de Catalunya, pel Memorial Democràtic, MUME i COMEVE, les propostes pedagògiques i realment l'àmbit pedagògic de la memòria democràtica és un dels nostres pilars fonamentals. I ens agrada molt veure la vostra participació i que avui pugueu vindre a explicar els vostres projectes. Nosaltres sovint diem que la gent se pensa que la nostra feina és fer només una mirada al passat, no? A la història. Els professors que teniu aquí que s'impliquen amb els projectes també deuen tindre a vegades aquesta sensació, que fan només una revisió cap enrere. Però la veritat és que tenim també un paper molt important de mirada cap endavant, de convertir la història en una eina d'ús públic per a convertir-la en memòria col·lectiva. La memòria col·lectiva com es pugui permetre doncs, no només conèixer la història, que és una obligació i un dret que tenim com a ciutadanes i ciutadans, sinó també convertir-la en una eina per a poder aprendre i revisar el nostre passat per a poder mirar en un futur amb uns valors més crítics i sobretot democràtics. I això és el que em sembla que heu fet vosaltres amb els projectes vostres, que no només heu conegut la història i heu buscat fonts que les puguin explicar, fonts orals i fonts documentals, sinó que a més l'heu transformat travessant-la i experimentant-la vosaltres amb les vostres vivències i amb l'actualitat que vivim, en un altre resultat, doncs poesia, vídeos, etc. I això és el que converteix aquesta història, com dit, en la memòria col·lectiva. Per tant, us agraïm moltíssim la vostra implicació i sobretot també el paper del vostre professorat que us animi a continuar. I estem molt agraïts que pugueu participar avui aquí i esperem doncs, poder continuar aquestes trobades amb més centres educatius i amb més grups tan implicats i motivats com vosaltres. Moltíssimes gràcies i jo em quedaré per aquí a escoltar-vos perquè m'interessa moltíssim el que ens pugueu explicar avui. Val. Suposo que esteu una mica nerviosos i nervioses, no? Tots heu de pujar aquí, sou instituts que no us coneixeu... Això impressiona. Primer començarem intentant fer una mica de memòria tots plegats. Penseu en un dels primers records que tingueu de quan éreu petits. No sé si tots en teniu algun de molt clar. A vegades costa diferenciar el que és un record real d'un vídeo o d'una foto que us han ensenyat o d'una història que us han explicat, no? Jo, per exemple, recordo un pati ple de moreres i nens corrent amb una bata blava. Es veu que era la meva llar d'infants. També recordo els canaris de la meva besàvia, que jugava a fer olimpiades de Playmobil amb el meu germà. Però llavors m'han dit, això ja m'ho han dit, no ho recordo, que un dia vaig clavar un cop de puny a la panxa al meu germà quan estava al bressol. Jo només tenia 2 anys, eh? Vull dir, una mica de gelos, això passa. També m'han dit que em despistava, que deia pollastre barrufat. Altres coses les sé per fotografies i vídeos, com deia, i altres han passat, les he viscut i no les sé, ni me les han explicat i potser no les sabré mai, però les he viscut. De tot això, i aquests records que ara potser vosaltres heu intentat portar a la vostra ment, aquestes vivències, com creieu que ens marquen? Jo crec que tot això ens va construint, no? Tant si ho recordem com si no, però sobretot quan ho anem recordant ens ajuden a avançar, ens ajuden a prendre decisions. Si no recordéssim res del que hem fet, com viuríem, no? Quines decisions prendríem i qui seríem, no? Imagineu-vos que un dia us lleveu i no recordeu res del que heu viscut, o al revés, que ho recordéssiu tot.
Segurament tot això doncs, afecta, no? A com vivim la vida i com avancem, com construïm el futur, una mica com deia la Cinta, no? Fer història, fer tota aquesta tasca que heu fet vosaltres de recerca, de mirar el passat però amb ulls del present, serveix per anar posant peces, maons, a la construcció d'una memòria col·lectiva que ens ajuda a continuar caminant i saber qui som. Aquesta memòria col·lectiva, històrica, vosaltres l'heu creat en molts casos a base d'històries petites, quotidianes, d'individualitats, no? Però al final el teixit comunitari es fa amb les històries de cadascun. Tots tenim una història, no cal sempre mirar, no? Als grans titulars, als grans noms, tots anem construint aquest present, aquestes societats i aquesta història. I amb la vostra tasca heu fet això. I és molt emocionant veure com vosaltres, alumnes que esteu entre els 16 i 18 anys, que molts cops, des dels mitjans, diem, ara faig un mea culpa, no? Que als joves no els interessa l'actualitat, no els interessa el passat. Ostres, quan se us motiva i se us encén aquesta espurna, aquesta guspira, sou capaços de fer coses supercreatives, interessants, profundes. Des d'aquí, agrair la feina a la Montse Llorenç i a la Laia Terol, perquè si això ha passat, és per la vostra feina, la vostra perseverança, però també, sobretot, perquè elles us han encès aquesta guspira. I res, doncs, primer de tot, gràcies per la feina, gràcies per venir. I ara sí, volem saber d'on veniu, perquè, com hem dit, sou dos instituts diferents i, per tant, no us coneixeu. Ara passarem dos petits vídeos de l'Institut Escola 3 d'Abril de Móra la Nova i de la Salle de Girona, perquè pugueu saber, no, els companys i companyes que sou avui aquí, qui sou abans de presentar els treballs. Som els alumnes de quart d'ESO i ens complau presentar-vos el nostre centre educatiu i us donem la benvinguda. El nostre centre acull alumnes des dels primers anys fins a l'etapa d'educació secundària. A les aules treballem de manera en què els alumnes som els protagonistes del nostre aprenentatge, amb projectes interdisciplinaris, excursions i una metodologia activa i participativa. Al nostre centre, l'educació no només es realitza dintre de les aules, sinó que també tenim una estreta relació amb les famílies. També realitzem activitats conjuntes amb la residència de la gent gran de Móra la Nova, mitjançant el servei comunitari. Amb la biblioteca fem pràctiques amb l'Ajuntament i l'Escola d'Arts. Disposem d'unes instal·lacions adaptades al benestar de tots els estudiants. Comptem amb aules amb dispositius tecnològics, un laboratori i taller, biblioteca, menjador, espais per l'activitat física i zones de relaxació. El professorat ens guien i acompanyen en el procés d'aprenentatge. També asseguren que cada alumne rebi l'atenció i suport necessaris per assolir els seus objectius. Esteu molt orgullosos de formar part del nostre centre. Us convidem a formar part de la nostra comunitat i a descobrir més sobre l'Institut d'Escola 3 d'Abril. El nostre poble, Móra la Nova, està situat a la comarca de la Ribera d'Ebre. Es troba envoltat de naturalesa i paisatges, entre altres, el riu Ebre, un dels nostres entorns naturals on podem trobar-hi moltes coses interessants. Un dels orígens del poble de Móra la Nova és el ferrocarril, que compta com a atractiu turístic amb el Museu del Ferrocarril i el futur tren Caspolino, així com la Fira Agrícola, ramadera i industrial que es celebra a l'octubre. El nostre centre representa Móra la Nova, on tots som una petita comunitat on juntament ens ajudem, creixem junts i construïm futur. Estem veient la meravellosa ciutat de Girona, la qual, com molts altres llocs de Catalunya, va sofrir diversos atacs del bàndol insurrecte durant la Guerra Civil i, posteriorment, dures repressions durant el franquisme. L'any 2018, després d'anys de pressions, l'Ajuntament de Girona, liderat per Marta Madrenes, va començar a retirar molta de la simbologia franquista que encara presidia els nostres carrers. Nosaltres, des de la Salle Girona, us presentem alguns vestigis del franquisme que encara queden a la ciutat. 5 anys després de la retirada, els alumnes de la Salle Girona hem sortit al carrer a descobrir què ens queda de la simbologia franquista als nostres carrers. Seguidament, estareu veient un Padlet, el qual consisteix en un mapa interactiu on trobem un recull de diversos vestigis franquistes ubicats a Girona. Aquests vestigis van ser recollits pels mateixos alumnes, que, com hem dit abans, van passejar pels carrers de la ciutat per realitzar aquest treball de l'assignatura d'història. El propòsit d'aquest projecte és mantenir viva la memòria històrica i conscienciar sobre els impactes i les conseqüències de la dictadura franquista a Girona. Amb aquesta recopilació de vestigis es pretén subratllar la importància de comprendre i aprendre del passat.
Podem veure com encara queden plaques de la vivienda, noms de carrers, edificis que foren presons clandestines, llocs on van succeir esdeveniments importants i diverses localitzacions simbòliques durant el període de la dictadura franquista. Un d'aquests vestigis el trobem en un lloc bastant principal, a la plaça del Lleó, concretament en la façana del Mercat del Lleó. Aquest és un escut de l'Àliga pertanyent al règim franquista. I recordeu, la memòria és el vincle que ens connecta amb el passat. Molt bé, doncs ara que una mica ja sabem d'on venim, com sabeu, pujaran uns quants dels vostres companys i companyes aquí a explicar, perquè jo pugui parlar d'una manera més directa, i anirem canviant-los, no? Hi haurà com quatre blocs perquè així més gent participi, però sobretot els que esteu aquí baix, sigui en qualsevol moment, voleu fer preguntes a la gent que és aquí dalt, fer alguna reflexió, el que sigui, aixequeu la mà. O sigui, el que seria ideal seria que tots poguéssiu participar i us poguessin fer preguntes a tots, però com que són masses, millor fer-ho així, però de veritat que no us talleu i que com més participem, més enriquidor serà. A veure, pel primer bloc, si no hem canviat, bueno, si no s'ha canviat res, han de pujar de l'Institut Escola 3 d'Abril l'Aitor Gómez, la Berta Llaurador, el Pau Vivancos i de la Salle el Max Jorba i el Santi Mantilla. I en fi, comencem justament pels inicis, no? Una mica com vau rebre doncs, aquest encàrrec. Quan us van dir, farem un treball de memòria històrica. Segur que és un concepte que coneixíeu, però no sé si en teníeu ganes, si pensàveu que era un rotllo... O sigui, d'entrada, la proposta us va enganxar o va ser com... Uf! Va, qui vol? Bueno, des de la Salle nosaltres havíem acabat els globals, vale? I preparant la CEL ens va vindre la Laia un dia a classe i ens va dir bueno, que hi havia com bueno, una fira, una jornada de memòria històrica. Clar, al principi tampoc sabíem gaire de què era perquè com que no ho havíem fet abans, doncs era en plan, vale, què anem a fer, què no, però bueno, ens ho va presentar la Laia a classe i bueno, a mi realment em va enganxar bastant perquè era com algo diferent i algo per donar-li visió a una cosa que segon de batxillerat tampoc fas. I bueno, això a mi em va agradar i em va agradar bastant. I els de l'Ebre? Bueno, nosaltres vam començar amb el llibre Òmnibus de l'amor, que és un llibre que explica com maten a més de 250 persones durant la Guerra Civil, als principis, uns brigadistes que van amb un òmnibus negre, amb calaveres pintades, i doncs, bueno, era lectura obligatòria, no? A les mitges hores de lectura que fem sempre a classe. I primer, doncs, almenys jo, no em va agradar. Vas dir, ara em fa llegir això, no? Ostres, tu. A mi no em va agradar, però com que vam tindre ajuda també, que ens explicàvem bé el llibre i tot, i també va venir l'autor, li vam fer preguntes i tot, doncs al final em va agradar molt. Et va acabar captivant, no? Sou tots de ciutats amb molta història. No sé si abans, quan passejàveu per Girona, per Móra la Nova, això ho teníeu present, us havíeu interessat mai pels vostres carrers, pel que hi havia passat? Qui vulgui. Bueno, a nosaltres sí que ens havia... En un principi no havíem parlat mai d'aquest tema, però pensem que la Batalla de l'Ebre i la Guerra Civil en general és un tema molt interessant i que, per exemple, en dinars familiars o sopars familiars havíem fet preguntes als pares o als avis sobre aquest tema, però ara que hem realitzat el projecte ens ha interessat molt, ens ha agradat molt, però abans de fer-lo doncs, no tant. Però pel que dius no era un tema aliè a vosaltres, sinó que almenys a la teva família se'n parlava i estava sobre la taula. Bueno, a vegades sortia el tema, a vegades no, però depenent. Quan vam començar el projecte sí que vam realitzar preguntes als pares o a familiars, però abans d'iniciar el projecte, doncs no. I vosaltres, per Girona? Jo sincerament, normalment visc tancat a casa, llavors... No passeges, tu vas de l'institut a casa, l'institut a casa. Sí, i a més, com els meus pares no són d'aquí, doncs tampoc sabíem gaire història tant de la Guerra Civil o del franquisme. O sigui, nosaltres sabíem Franco és dolent i ja està. Simplement... Una conclusió ràpida, total. I jo soc bastant friqui amb els llibres. Per exemple, aquest any, amb la nostra tutora, jo, per exemple, amb molts llibres de fantasia, tendeixo a reflexionar perquè, per exemple, hi ha moltes escenes on hi ha unes fogates i reflexionen sobre les històries de cadascun. I aquestes històries sempre hi ha algú que li dona un valor diferent. Cadascú té un petit canvi a la història, però per ell té aquell significat. No totes les històries són iguals. Llavors, traspassat aquest curs, jo crec que es pot fer una reflexió amb la història real. I al final aquesta creació d'històries es podria dir que és com la creació de la història real, de la vida real.
I amb aquesta relació que he fet amb aquest llibre i amb les classes més divertides o entretingudes d'història aquest any, jo crec que es pot relacionar i m'ha fet canviar el meu punt de vista sobre la història. Com que amb diferents perspectives vas fent tot el mosaic, sí, no? Sí, i que té un sentit, perquè simplement res existiria sense la història. I ara mateix estem fent història. Ara igual que cadascú de nosaltres en cada moment. Quina impressió. I mira, això que m'has dit, que els teus pares no són d'aquí, i per tant, tu potser això, aquesta història que t'explicaven o que et feien investigar, no sé si la senties més forània, no t'interessava tant, o no sé, això com has viscut? Exacte, jo ho veia com algo que no... Sí, és com, que no era teu, no? Sí, exacte, no ho havia viscut. Però alhora, quan me vaig ficar a fer el treball, vaig començar com a sentir-ho, com a sentir alguna cosa, veure... empatitzar amb aquella gent, amb tot el que van passar. Vaig sentir, i em va semblar important, interessant, i bueno, una desgràcia en aquest cas, la Guerra Civil, però interessant. Berta, encara no t'hem sentit. Tu, el concepte de memòria històrica, de seguida et va enganxar. El llibre, per exemple, en el teu cas, com va ser la lectura? Perquè és una història molt dura. Sí, a veure, la veritat, en general, aquest llibre no ens va agradar a la majoria. No, però va ser el principi perquè era una mica difícil d'agafar la lectura i tal. Perquè, bàsicament, t'imposa anar a llegir un llibre que a tu tant te fa. Però amb la nostra directora, la Marga, que ens anava guiant a les lectures, al final es van acabar interessant i com que són fets que van passar a prop de casa nostra, doncs t'acabes enganxant. I de fet vas preguntant cada cop a casa coses i llavors... I com va ser la trobada amb l'autor? Poder tenir una conversa directa amb el que havia fet la investigació i relatat tot això? Va estar bé. Li van fer preguntes de com... Perquè bàsicament això és com un... És un llibre periodístic que és com ha anat veient la història, com ha anat descobrint, i li van anar fent preguntes d'aquestes i a més van sortir noms que els havíem escoltat a casa, propers. O sigui, vau fer una mica això que deia l'Aitor, no? L'Aitor ens ha sortit després. Tu qui ets, el Santi o el Max? Santi. Que al final tot la història en majúscules, no?, es fa d'aquestes petites històries que potser a casa havia sentit, no? Vosaltres, a la Salle, a diferència d'ells, que els van obligar a llegir aquest llibre, que d'entrada no els hi va agradar, que ho sapigueu, profes, no sé si us havien dit, els vostres treballs són voluntaris. I, ostres, n'hi ha moltíssims, i alguns n'heu fet dos, i tres, i quatre, en un curs acadèmic que és dur, que és exigent, que us hi jugueu molt. Per què creieu que tants companys i companyes es van animar a fer aquestes feines extres més enllà del... tant per cent més de nota que us poguessin donar. Perquè, clar, és un any que ja teniu molta feina. Per què creieu que es va generar aquesta, no sé, aquest enamorament amb la història? Bueno, jo crec que el primer incentiu també, que el ser un any que et demana tant, és una mica la nota que et dona de més, perquè pots anar amb més seguretat d'examen, però també crec que és molt important que la Laia ens deixava llibertat absoluta per fer el treball que volguéssim. Vale? Va dir, un treball que sigui original, és l'únic que ens demanava que fos original. Llavors tu comences a pensar i a donar-li voltes de trobar alguna cosa com així divertit, i el no ser un treball que t'imposen, ni ser un treball com amb molta lletra, molta recerca darrere, pues, el ser una cosa original era com que t'agradava el que estaves fent, llavors li posaves més ganes i anaves descobrint coses d'una forma totalment divertida, vale? Com si juguessis un videojoc o si llegissis un conte, doncs anaves descobrint la història, a sobre història propera a tu, que potser mai t'havies donat compte, i jo crec que aquesta era bastant la clau de l'originalitat darrere de tots els projectes. La llibertat que us van donar, no? Molt bé, doncs em sembla que ja us toca baixar. Moltes gràcies per la vostra participació. Bé, un cop aquests inicis, no?, veu trencar aquest gel i veu veure que havíeu de fer aquests treballs, era hora de donar-li forma. A la Salle, com deien els companys, era molt lliure. No sé si va costar triar primer el tema concret i la forma que li volíeu donar, perquè a vegades quan et donen tanta llibertat també costa una mica acotar, no? Bueno, clar, tot depèn de... Sí, a l'hora de triar el tema, per exemple... Bueno, jo crec que ja realment ja ho teníem com bastant clar, sobretot perquè sempre quan t'expliquen un tema ja de principis tu ja t'interesses més per algun aspecte, o ja sigui, no sé, ens va passar
amb el tema del cucut, ens vam interessar molt pels fets del cucut, per exemple, i després vam dedicar a fer tot un voluntari imitant una mica doncs, tota l'estètica, exacte, tota l'estètica de la revista del cucut i així. I clar, tot depèn del treball, a l'hora d'escollir el format, depenent del que volíem explicar, doncs, fèiem vídeos, fèiem sí, revistes, vull dir, tot depèn del que volíem explicar també. Però no ens va costar a l'hora de no. Ni el tema. No. Mm-hmm. Però clar, per fer la feina s'ha de trobar la informació. A Móra la Nova vau tenir primer aquesta trobada amb l'autor, però després vau anar a buscar informació en moltes bandes diferents, passejant per escenaris de la història, preguntant a persones. Suposo que també veu, no sé, quines altres vies veu tenir, arxius, internet. Us va costar trobar tota la informació que necessitàveu? Bueno, al principi, mentre llegíem el llibre, pues, això ho fèiem a la mitja hora de lectura i després tenim les hores de socials. I doncs, a les hores de socials, al principi, vam començar a fer uns dossiers on teníem, pues, on t'explicava moltes coses que van passar durant la guerra, doncs, per exemple, del sufragi femení, per a que les dones que es van revolucionar per poder votar, per a que la seva veu pugui ser escoltada. També vam fer lo que eren els exilis, vam fer un treball sobre la gent d'aquí cap a on anava, cap a on era més comú anar. I, doncs, per exemple, hi va haver molta gent que, per exemple, hi ha gent que doncs, la nostra llengua no domina i doncs, com que no vam poder fer tant els camins dels exilis d'aquí a Catalunya cap als llocs on de Viena van fer els que ells van fer, perquè són gent que provenen doncs, del Marroc o de l'Algèria, i van fer què van fer ells de petits per arribar fins al nostre poble, per així saber i entendre què era el que va passar. I també, a més, com tu dius, vam fer unes sortides a l'escola i vam anar a Corbera, que és un poble que està molt a prop del nostre poble, i allí pots veure les trinxeres perfectament, el poble derrumbat i tot, i també lo puesto que més vam visitar també va ser Benissanet, que hi ha un búnquer subterrani que connecta moltes cases del poble. I què veu sentir quan veu estar aquests espais? Després que a classe us haguessin explicat el que hi havia passat, de cop ser allà i dir, ostres, aquí... Bueno, pues la primera sensació és tipo, arribes allí i dius, això és el que m'han explicat a classe, no? T'impressiona una mica, no? Pensar que en aquells jocs va passar tot això i que tu ara estàs allí tan tranquil i t'ho estan explicant tot. El búnquer va ser diferent. És subterrani, es veuen totes les entrades de totes les cases, ens van ensenyar un vídeo també de gent parlant de com s'organitzaven i tot, i sincerament a mi em va impressionar bastant visitar-ho tot. I aquests camins d'exili dels vostres companys, això... També suposo que hauria de ser un dia especial, no? A classe, el dia que us ho van explicar, perquè al final vosaltres esteu estudiant una cosa de fa molts i molts anys que potser va passar un avi, un besavi vostre, i teniu un company a classe que ha hagut de passar per una cosa similar. Vull dir que al final, veure que la història es repeteix, no sempre és fàcil. Bueno, no ens ho van explicar, però portem els murals on està fet, perquè no vam fer un treball per exposar els companys, perquè com que va ser un treball comú, doncs no ho vam exposar. I el que vam fer va ser és que vam fer uns murals i els teníem penjats a l'institut. Uh-huh. Molt bé. I pues, per acabar, pues, la finalització del nostre projecte va ser uns vídeos, uh-huh, que entrevistàvem a gent més gran, que tenien vivències o que potser no havien viscut la guerra, però havien sentit històries a casa seva de, pues, dels seus pares o els avis que havien viscut la guerra. Uh-huh. Xènia i Adriana, vosaltres, on veu anar a buscar tota la informació que necessitàveu pels vostres treballs? Quines van ser les fonts d'informació i si us va ser fàcil? Perquè en general, home, sí que a l'institut es fan fer treballs on fa falta buscar Google i tal, però el nivell de profunditat que potser necessitaven aquestes feines, al final, bueno, vau necessitar orientació al principi? Bueno, sí que és veritat que quan tu fas un treball i busques informació, pots trobar doncs, webs o... Sí, bàsicament webs, articles o internet que et proporcionen informació doncs, potser més aviat doncs, superficial. Però nosaltres doncs, vam treballar també moltíssim amb hemeroteques o vam visitar doncs, pàgines que ens oferien la possibilitat de veure diaris i de treballar amb diaris de fa potser un segle i això ens ha ajudat moltíssim. Llavors, per exemple, la Xènia també va trobar... Bueno, si ho has explicat tu... Bueno, va trobar uns diaris dels seus avis,
una, bueno, unes memòries, no? Sí, sí. I això també ens ha ajudat molt, ens ha proporcionat informació doncs, de primera mà. Vull dir, la història al final no és només el que trobem als arxius o el que podem trobar fàcilment per internet, sinó que també doncs, totes aquelles vivències i tots aquells punts de vista que potser realment no coneixeríem si no fos per doncs, les nostres famílies o les persones que tenim més a prop. Llavors hem treballat també amb fons doncs, que potser no podríem trobar així de primera mà que, o no sé, busques per internet i dius sí, això em va bé. Hem buscat doncs, coses que ens podien oferir informació molt més personal. Com va ser treballar amb uns escrits de la teva família que no sé si abans els havies llegit mai? No, de fet, o sigui, quan els hi vaig explicar als meus pares que estava fent un treball sobre la Guerra Civil i que m'havia de posar doncs, en la pell doncs, d'un personatge de la Guerra Civil, li vaig explicar el treball al meu pare i em va dir doncs, que tenia com un diari guardat de la seva àvia. Per tant, una persona que tu no havies ni conegut. No, i que jo, de fet, això, que no, vull dir, no sabia res d'ella, i em va donar el seu diari, que ella va mantenir un diari del 36 al 39, i, bueno, de fet, va explicar doncs, això, i un dels seus fills va morir a la guerra i així, i clar, realment, també és molt emocionant poder com llegir les memòries d'una persona que tu no has arribat a conèixer mai, però que, tot i així, alguna cosa comparteixes amb ella, també, no? I, a part d'això, també vaig llegir les memòries del meu avi, que era tan sols un nen quan va viure la Guerra Civil, però tot i així recorda coses molt diferents. O sigui, les de la meva besàvia eren més de, com de sentiments de, que sent una persona adulta, no? Al veure els seus fills marxar a la guerra, en canvi el meu avi era un nen que veia com s'emportaven el seu pare. I clar, això era bueno, molt emocionant, també. Home, suposo que el que us expliquen a classe, veure que ho has viscut també fa que sigui molt més real. No vol dir que no ho sigui de real, no? Però és dir, és que tot això que m'expliquen, que a vegades la història, a segons qui, li pot semblar oh, quina mandra, no? Aquesta assignatura, és com constatar que ens afecta a tots i que ens atravessa les nostres històries familiars. Clar, sí, o sigui, ens ho expliquen a classe i tu pots pensar, bueno, molt bé, però això no... Ja fa molt de temps, d'això. Però clar, realment, quan llegeixes que això ha passat i que ha passat algú que, malgrat no hagis conegut, ha fet un impacte a la teva vida, perquè si aquesta persona no hagués existit jo no seria aquí. Clar, és molt diferent i et canvia tot canvia la perspectiva completament. Uh-huh. Els altres heu notat que a mesura que us anàveu informant us anava canviant també la idea que teníeu de la vostra població, de la vostra família, que hi havia coses que, de saber-les o no saber-les, no? Allò que dèiem abans amb els records personals, d'un record saber-lo o haver-lo oblidat per del tot, fa que et relacionis diferent ja amb aquell entorn, amb aquella gent? Al començar, clar, no sabíem quasi res. Crec que quan tot va canviar més va ser quan vam fer les entrevistes, perquè ja era com a més de tu a tu, que ens contava les seves experiències, les seves vivències i tot el que els hi va passar o com ho vivien ells, doncs va ser com van veure més bé tot. Que us va marcar més, no? Bueno, així de lo que has dit tu de lo dels entorns, si ho mirem d'una altra perspectiva, bueno, tampoc tant, perquè al nostre poble no és que hagi passat molt, no que sapiguéssim molta cosa. Sí que hi ha bastanta informació en este llibre, el que passa és que nosaltres no ens hem pogut arribar a llegir encara. Uh-huh. Aquest però... és un altre llibre que veu treballar, no? Sí. Que va venir a fer-vos la presentació en Jordi Duran, em sembla, no? Bueno, sí, presentació i bastanta explicació sobre la batalla de l'Ebre. Uh-huh. I, doncs, per exemple, molts símbols que se veu que hi havia, ja no hi són i coses així, pues que, perquè si no te'n vas més lluny, pues aquestes coses pues no les sols veure. Com, per exemple, ells han dit que hi ha una àguila, pues nosaltres... Pues jo no havia vist més una cosa així fins que no vaig anar a Tortosa i la vaig veure. Uh-huh. Hi ha alguna altra cosa? Per exemple, Adriana, ella ha explicat que li va impactar molt tot aquest tema familiar. Tu, ells, la visita al búnquer o a Corbera, hi ha alguna cosa tu que t'impactés mentre feies la investigació? O t'emocionés especialment? O... O sigui, centrant-me més en l'època franquista, jo, per exemple, he anat parlant amb persones del meu entorn que m'han compartit la seva perspectiva d'aquesta època. I, o sigui, jo pensava que realment tothom s'havia vist involucrada en la història, en aquesta part de la història i en com ens l'han explicat a nosaltres, però realment jo he parlat amb persones que realment
sigui, comparteixen el fet que a Catalunya no es va viure cap tipus de repressió, que el català, la cultura, la pròpia gent de Catalunya doncs, no es va veure afectada per la repressió franquista. I realment, llavors et preguntes, o sigui, la història és el que deien abans, que o sigui, és com que la vas construint amb les perspectives i els punts de vista de cadascú, però llavors veus com que hi ha gent que realment no l'ha viscuda tal com ens l'expliquen i que defensen una cara totalment oposada a la moneda. Van fer una mena de treball que explicava doncs, les reaccions del públic davant de la repressió. Sí, bueno, en aquest cas de la mort de Franco. I clar, es va viure de maneres molt diferents. Hi havia gent que plorava, hi havia gent que feia una festa i se n'anava d'excursió. Però clar, vull dir, fent aquest tipus d'investigacions realment coneixes totes les perspectives. Llavors això em va impactar molt que hi hagués gent que realment defensés a mort que a Catalunya no s'hi va viure aquest tipus de repressió quan realment tenim evidències que ho demostren. Llavors això és una cosa que em va impactar moltíssim. En aquest procés d'elaboració del treball, de buscar informació, com creieu que la vostra ideologia, els vostres valors, influeix també a l'hora d'elaborar el treball? I si això és rellevant o no, és a dir, el que pensa l'autor, no? Perquè ara, per exemple, ella deia, jo m'he trobat gent entrevistant que negava el que havia passat i tal, doncs com creieu que les idees de qui està fent aquesta investigació i fent aquest treball marca el resultat final? Ja és xunga aquesta pregunta, Si no, la deixem a l'aire, si no la voleu contestar. A veure, no sé, és que hi havia gent que deia no sé què del bàndol bo i el bàndol dolent, vale, però és que depèn d'on ho preguntis, per a algú serà el bo uns i els dolents els altres. No sé. Per tant, creus que depèn de qui expliqui la història, no? Tu pintarà d'una manera o d'una altra. Per tant, les idees de cadascú sí que influeixen en el relat, no? Molt. Volies afegir alguna cosa? Bueno, que jo, sí, malauradament, penso que no som imparcials i que ens és impossible ser completament imparcials. Llavors, sí que, òbviament, la manera que, o sigui, fins i tot el narrar una cosa, de per si nosaltres ja hi posem les idees que pensem o fins i tot eliminem alguna part que potser bueno, no ens agrada tant, tot i que no ho hauríem de fer, però malauradament som així, per tant també trobo que és important a l'hora de llegir història, de mirar i sempre doncs, ser conscient de qui és qui ho ha escrit, quines són les seves idees i poder-ho contrastar també amb... Tenir esperit crític. Exacte. No? Sí, vols afegir una cosa més? Bueno, que és el que deia ella, que nosaltres no podem ser imparcials i al final la història no pot ser totalment objectiva, però jo crec que hi ha una sèrie de fets que han succeït i no els podem negar, i això és així. Vull dir, que va haver-hi una sèrie d'una guerra que va i que va haver-hi un bàndol que va matar a moltes persones o que a causa d'una sèrie de fets doncs, aquests també van realitzar una sèrie d'accions que potser no eren correctes, per donar un exemple. Vull dir, això és un fet i és així, i això ens ho podem prendre de forma personal i transmetre-ho segons, bueno, tenint en compte la nostra opinió i el nostre criteri, però jo crec que això és un fet i ens el podem doncs, analitzar-ho d'una manera o d'una altra, però al final ha succeït d'una forma determinada i jo crec que això no pot variar. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Ara... Aplaudiu. Ara passarem un petit vídeo de Mora la Nova, perquè en el següent bloc parlarem de la feina que heu fet parlant amb testimonis directes, fent entrevistes, i llavors, com que ells han fet moltíssimes entrevistes molt boniques, la veritat, i molt interessants, doncs en passarem un fragment curtet de 2 minuts. S'amagava molta gent, però si les agafaven, les fotien al camp de concentració.
El pare va estar, i se'n va passar molt malament perquè veia que era gent jove, com sembla, havia de gana i no es portava de menjar ni res. Per fugir, el teu pare ell diu, perquè me sembla que vaig fer el discorrer. Fem com uns túnels que entraven dins la gent i s'amagaven. I'm not worried about me. We are worried about you. Ni no portàvem res, però fer posar-nos aquí i no sortiguem o estar interessant. Doncs sortim, o sigui, de baixi el que diuen. Mos daven un trocito de pan negro, pan negro, muy malo, y el pan blanco solo lo comían los ricos, y nosotros el negro, racionado, y pasábamos mucha hambre. Nos traían un pan y teníamos para 8 días, un pan para 8 días. Nos daban un trocito, un pequeñito. Siempre tancats, siempre amagats, siempre morts de gana. Yo tenía la capsa davant de casa. Allí hi havia tots els soldats i tota la merda de veure si el quartet, perquè tot eren soldats. Només sentia que deien, los cabrots, i no podíem dir res. Ni parlar, ni plorar casi, ni plorar. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. En el frente de batalla, primera línea de fuego. En el frente de batalla, primera línea de fuego. És que ara posarem un vídeo de, justament de que evoca memòria històrica. Consta de petits relats fets a partir de cartes recreades i antiguitzades per alumnes de quart d'ESO i de segon de batxillerat sobre, bàsicament, guerra civil i com si fossin testimonis de que han viscut el període de la Guerra Civil i de la Primera Guerra Mundial. Constaven, eren, són dues coses diferents, però justament el format i el treball era el mateix. Recrear o empatitzar amb un soldat a una trinxera a la Primera Guerra Mundial o en el cas d'alguna batalla, en algun moment de la Guerra Civil, a la rereguarda o en combat. Estimada Maria. Dear Mother. Estimada Mare. Estimat Ferran. Bonjour, Michel. Estimada mare. Querida Michel. Estimat futur fill. 27 de setembre de 1936. Em plau rebre notícies teves. Sento que cada dia que passa queda menys per a passar. Avui, fa 10 anys des de l'última vegada que vam parlar. Sé que et sorprendràs al rebre aquesta carta, però he volgut escriure perquè entenguis el que ha passat i com em sento. 29 de març de 1937. Avui m'he despertat només per trobar una carta del meu estimat Ferran, que va escriure fa 2 mesos. It's been a while since I have walked in a trench, and I honestly do not want to go back, although I know I will have to. Sincerely, and may God forgive me, I'd rather kill myself before going back to the trench. T'escric amb una nostàlgia inconfusible, per informar-te de la situació actual que estem patint. Fa uns mesos que vaig poder travessar la frontera amb França, i ara sóc al camp de refugiats d'Ontario. Aquí patim violència i assassinats a diari, manca de menjar i bombardejos constants. Tot el temps que vaig passar a la presó és algo que mai oblidaré. Van abusar de mi, emocionalment i físicament. A Barcelona es respira un aire de violència pels carrers. Quasi ningú s'atreveix a sortir al carrer. La vida a les trinxeres no és gens fàcil. Cada dia aquí semblen mesos, mesos llargs i difícils, entre foc i metralla, resant perquè no em toqui a mi, perquè no sigui el següent. Tot el sentiment de seguretat va desaparèixer quan el novembre de 1938 van guanyar la batalla de l'Ebre. La manca d'higiene és un càstig que afegia la teva vida de les trinxeres. La pudor i les picors que provoquen puces, polls i àcars són un autèntic malson. Quiero que guardes esta primera carta en tu mesa de noche. Que cada noche la leas y pienses en mí. Sientas mi presencia a tu lado y el cariño que me gustaría estar dándote si estuviera contigo y Charlotte, en Litchfield. Durant molt de temps vaig sentir que m'havies fallat i que no podia confiar en tu ni en ningú més. Estem en estat d'alerta constantment per quan arribi el moment d'agafar-ho tot i marxar al refugi antiaeri més proper. 24 obtusos van ser disparats contra la ciutat.
Cada dia al vespre arriben camilles i cossos sense ànima, soldats caiguts en batalla, i miro al cel i prego a Déu que algun dia finalitzi aquesta guerra. I know this is not what a man and a warrior should think of, but right now I am nothing except your son, who has been going through a living hell. Ja fa 3 mesos que vivim aquí i només et diré que les condicions són pèssimes. Dormim ben poc, nits en blanc de guàrdia, caminades nocturnes, em pelo de fred, Maria, i gairebé no conec la meva posició, i fa dies que no ens diuen on hem d'anar. Depuis que je me réveille, je fais attention au bruit que me dit de sauter vers la mort, ou de voir mes camarades mourir au milieu des de champs de bataille, où personne ne me reviendra pas les chercher. Estava completament sol. Vaig haver de començar de zero. I l'única opció que tenia per sobreviure era la prostitució. Quasi tots els comerços van tancar i es van unir a la marxa seguint els cotxes fúnebres dels morts, perquè així es vegi que a la ciutat ens prenem tan seriosament les víctimes de la guerra com ells al front. Hace días que no duermo. Los llantos, los gritos, los disparos, las órdenes. Tengo un zumbido constante en mi cabeza que me impide conciliar el sueño. Aquel lejano sentimiento de orgullo hacia mi tierra, está cada vez más oculto tras el indescriptible sufrimiento que me rodea. Sento que m'estic perdent, com tots els que estem aquí, esperant esgotats l'ordre d'atacar, mentre ens desmoralitzem veient com els nostres companys no tornen. Treballem dia i nit per aconseguir un tall de pa, que és el nostre menjar del dia. Tenim un sol pou entre les línies de front i almenys no els maten per sortir a recollir l'aigua. Sortim a omplir les cantimplores per tons. Vull que sàpigues que mai deixaré de lluitar per la meva felicitat, encara que ho hagi de fer lluny de casa. Pasado 22 de abril, aquí en Ypres, los alemanes decidieron abrir cilindros de cloro, que nuestro humilde e inocente pensamiento confundió con una cortina de humo. Si las condiciones ya eran crueles, ahora han llegado a un punto de brutalidad desgarradora. La tos, la fiebre, los dolores, nuestros pies inflamados, las náuseas y la diarrea ahora están acompañados por intoxicaciones y cegueras. És una verdadera tragèdia i tots tenim molta por que torni a passar. Hi ha alguns que fins i tot ja han evacuat la ciutat, pensant que en un altre lloc els hi arribaran menys els efectes de la guerra. I cada bala que disparo, cada vida amb la qual acabo, em recorda el mal que estic fent. No entenc el sentit d'aquesta guerra. Cada dia molt més gent, i l'únic que desitjo és no ser la següent. Desitjo veure't aviat i passejar de braceta pels carrers de la ciutat. El teu marit que t'estima, Joan. Espero que algun dia puguis entendre'm i acceptar-me tal com sóc. El teu fill, Antonio. Espero que la resposta del meu Ferran no es faci esperar, ja que només la seva correspondència em fa suportar aquesta incertesa i por. Rafael. Per això, mare, et prego que no em culpis pel que pugui arribar a fer. T'estimo. Antonio Dugues. Vull que siguis fort i només puc anhelar que ens vulguin a la maternitat d'Elno. Espero que ara siguis molt feliç. La teva mare, que t'estimo. Hem vist diferents maneres d'acostar-nos a les vivències personals, no? D'aquestes històries que heu estudiat a classe. Comencem pels de Mora, que és el primer vídeo que hem vist. Com va ser l'encàrrec de... Val, ara heu d'anar a parlar amb algú gran que hagi viscut això. Us va fer com una mica d'impressió haver d'anar a preguntar aquestes coses a algú gran? No sé si en el vostre cas va ser algú conegut o veu anar a buscar gent, per exemple, una residència, com en aquest cas... Sí, nosaltres al principi ens vam ficar en contacte amb la residència de gent gran de Móra la Nova i bueno, vam preguntar i sol·licitar per realitzar aquesta entrevista a aquests residents i a aquests avis i ens la van concedir i ens van facilitar tot el que necessitàvem. I bueno, els vam preguntar preguntes que nosaltres ja sabíem que anàvem a preguntar. Vull dir... Sí, però no són... preguntes fàcils, és d'una època dolorosa per ells, vull dir que, ja sé que vosaltres ho sabíeu, però, no sé, no és anar a preguntar hola, com estàs, no? Vull dir que és sí. Emocionalment els avis difícil. Ja, els avis ja sabien que anàvem a preguntar-li sobre la guerra civil i, bueno, nosaltres vam preparar preguntes específiques per a que tampoc els hi fes mal sentimental, sinó que voluntàriament va ser que expliquessin una mica les seves vivències i la seva història familiar també, ja que tots van explicar la història dels seus pares i de familiars, i doncs va ser així. Com estaven ells? Estaven nerviosos? Estaven agraïts que els hi preguntessin sobre això? Hi havia una mica de tot. Hi havia avis que volien explicar molta cosa, volien explicar el seu passat,
però d'altres que, per exemple, no van voler sortir a l'entrevista perquè no volien explicar res, i en part això ho entenem perquè va ser un temps molt difícil i potser hi ha gent que no volia explicar res d'això perquè per ell va ser molt complicat la situació de quan eren petits, però d'altra gent sí que va voler explicar molta cosa de la seva història familiar. Vosaltres com us veu aproximar als testimonis? Quin és el treball que vau fer? Bé, nosaltres ens vam posar a la pell d'aquests testimonis de la rereguarda i de les fronteres, però també vam haver d'agafar una mica d'informació real dels nostres familiars o del nostre entorn per una mica posar-nos en el seu paper, ja que com que nosaltres no ho hem viscut, necessitem informació de primera mà. Llavors, aquesta gent que li van preguntar, doncs, òbviament, van fer tot el que podien per ajudar-nos. Per exemple, la meva àvia, que va estar encantada de parlar i ella sempre ha volgut explicar el que ha passat, encara que ella era molt petita. En canvi, doncs, altres familiars, com per exemple el meu avi, abans de tot, que ell mai ha volgut explicar el que va passar perquè ell no vol posar-nos aquest dolor i aquesta crueltat que vam patir en les nostres ments, tot i que nosaltres li preguntem. I tu quan vas saber més detalls de la història de la teva àvia, per exemple, no sé si ja te'ls havia explicat en alguna altra ocasió, però coneixen més, com et va fer sentir? Em va fer sentir més propera a ella, perquè, vulguis o no, sempre s'han preguntat aquestes coses de com passaves la guerra, no sé què, perquè la meva àvia era de Còrdoba, llavors com ho vivia allà era diferent de com ho van viure un cop van mudar-se aquí. I, vulguis o no, encara que hagin fet com preguntes subtils, aquestes, tu vas passar bé, i va dir, bueno, no, van passar això, però aquesta vegada ens van obligar a parar més atenció, a preguntar més, d'una pregunta en sortia una altra, a base de la resposta, i vulguis o no, t'apropa aquesta persona que li preguntes, perquè coneixes una part seva que tu no vas arribar a conèixer. Llavors, és diferent, m'ha fet pensar en la meva àvia com una persona totalment diferent, que va viure tota una vida abans de conèixer-me a mi, i no sé, m'ha fet sentir molt, molt a prop d'ella. Vosaltres, quan vau anar a la residència, com va ser la primera trobada amb els que anàveu a entrevistar? Perquè és el que dèiem, és parlar de moments dolorosos i, ostres, no pots començar de cop, vull dir, teníeu alguna directriu de les professores o una mica us va sortir com de manera natural fer aquest vincle primer per trencar el gel? Primero que todo nos vamos a presentar cada uno de los avis y al principio sí, era un poco nerviosismo que iban a parlar, algunos ya tenían ansias antes y querían seguir hablar bastante. También era un recalcar que era tabú. Y sí, ells us ho van explicar, que era un tema que per ells era tabú en el seu entorn. Sí, de hecho, una avia hablaba más o menos castellà-català, porque como en la Guerra Civil hubo bastante represión sobre el català, entonces ya estaba, pero luego, como ya pasó, se logró recuperar el idioma. Bueno, sobre la pregunta, sí, al principio costó, pero luego empezó la confianza, ya no tenían como esa restricción que tenían desde adentro, porque es una cosa cultural, que de hecho lo que vivieron ellos fueron de pequeños, que la pasaron muy, muy mal, algunos le decían unas cosas, los padres le amagaban información para que no le dijeran los profesores o otras personas que podrían salir perjudicado toda la familia. Tuvo muchas cosas que ver desde el interior hasta externo, todo literalmente controlado. Penseu que fer aquestes entrevistes, donar veu a aquestes vivències, és fer com una mena de petits homenatges individuals, aquestes microhistòries que hi ha dins de la història i que a vegades no surten a cap llibre? T'ho pregunto tu, perquè com que no has participat encara. Sí, la veritat és que sí que ho penso, perquè jo personalment no vaig parlar amb persones, perquè els meus avis no viuen a prop de mi i tot això, i llavors el que vaig fer va ser llegir més articles o mirar més fotografies, o per exemple una cosa que la Laia ens va explicar a classe que a mi m'ha impactat molt perquè jo no sabia que havia passat, és la repressió durant els primers anys del franquisme, quan no trobaven els homes, normalment anaven a les dones d'aquests homes, i llavors
tipus, feien que es caguessin pel carrer o feien com de forma de... Sí, que les rapaven o coses d'aquestes perquè les dones s'avergonyissin i llavors parlessin. I això, personalment, jo sóc una persona que aquests temes m'interessen molt. El meu treball de TDR anava sobre temes de feminisme i tot això. I llavors em vaig sentir com si elles i jo estiguéssim com d'una forma molt connectades i em vaig sentir com molt malament personalment. I també vaig creure que la seva història, com el fet que jo no ho sabia des d'aquell moment, em va fer sentir com que hi ha moltes històries que estan borrades i moltes històries que mai es diran i totes aquestes dones mai ningú, possiblement abans de morir, mai ningú els va preguntar com es sentien, ni com havien sentit aquell moment, ni com ho havien portat al cap dels anys, perquè això ha de deixar un trauma important. I sento que totes aquestes veus han quedat com molt borrades i llavors totes aquestes que puguem entrevistar i que podem donar-los llum en aquestes veus és sempre algo positiu i sempre algo que s'hauria de quedar i s'hauria d'estudiar. Els tres que sí que vau parlar amb testimonis directes, ja sigui la teva àvia, les persones de residència, estaven agraïts per aquestes preguntes, per poder donar la seva petita peça, no? El seu maó d'aquest gran relat? Sí, estaban agradecidos que les haya preguntado esto porque también libera un poco el estrés que tienen del pasado. Porque normalmente no le preguntan nada de eso en la residencia porque son recuerdos malos, pero a pesar de ser malos hay que recordarlos porque cada uno haciendo una pequeña contribución es como hacer un pilar. El pilar de la sociedad son los recuerdos que tenemos y no intentar equivocarnos en el futuro, a pesar de que eso es complicado y no todos quieren buscar en el pasado para aprender a cómo construir el futuro. Hay una frase que me dijo mi directora Marga que dice, son lo que son por los recuerdos que tenemos. Y es totalmente cierto. Si, como los habéis de la residencia, no, algunos sufrían demencias, algunos perdían el conocimiento, no recordaban quién eran, no recordaban su esencia. Me puse como en la piel de ellos y debe ser fatal vivir en total ignorancia sin saber lo que eres, tu esencia, tu pasado, lo que representa para ti el hoy, el ahora, cómo lo vives. Y pues me afectó y a pesar de que no ser de España, con los libros que leí y la información que concreté en Google, el autor que vino, le hice unas preguntas, los profesores que le hacían preguntas, porque a mí la historia, sinceramente, me encanta bastante, porque es parte de nosotros, los seres humanos somos constante evolución, que vamos aprendiendo del pasado para construir un futuro mejor, y eso. ¿Voleu afegir alguna cosa? Sí, jo, en el meu cas, amb la meva àvia, va estar molt contenta de poder parlar d'aquest tema perquè mai ningú li havia preguntat. I bueno, no sé com són els vostres avis, però a la meva àvia li encanta parlar. I una vegada comença, doncs és molt difícil posar-li fre. I o sigui, jo crec que aquesta vegada que li vaig preguntar, jo, al igual que el meu cosí aquí present, les va sentir escoltades. Es va sentir que la seva història i el seu passat importava. I tot i que ella em va ajudar a mi, jo crec que jo també la vaig ajudar a ella, perquè mai ningú li havia preguntat, al meu avi tampoc vam parlar del tema, ningú els hi va preguntar, als seus fills no volien saber. És a dir, jo crec que aquesta jornada i aquests treballs li donen una oportunitat als grans que vulguin i respectuosament explicar la seva història, les seves vivències, bàsicament expressar-se ells mateixos. I crec que ho agraeixen des d'aquest punt de vista, des de que per fi algú els permet parlar d'això, perquè era un tema tabú. I per això jo crec que estan agraïts. I posa en valor tot el que han viscut, no? Exacte. Que a vegades sembla que això que dèiem, les històries quotidianes, no en tinguin tant de valor. Doncs moltes gràcies per les vostres reflexions i farem l'últim bloc. Bé, gràcies per pujar, sou els últims. Amb vosaltres farem una mica de reflexions finals, de conclusions. Què és el que us emporteu, creieu, d'haver fet tot aquest treball? Qui comença? Ja començo jo. Bueno, jo crec que m'emporto, a part de, bueno, en plan, un piló d'informació i un piló de nova experiència en tema educatiu, perquè sobretot, o sigui, tota la vida hem estudiat la història d'una manera com
molt, molt tradicional, molt de llibre, i aquest any ha sigut com en plan, bueno, aprendre d'una altra manera. I també m'emporto una nova connexió amb els meus avis, sobretot perquè a través de tantes entrevistes, tantes xerrades, ha sigut com descobrir que, bueno, el que ha dit abans la Lucía, que ells tenen una vida abans de nosaltres i que, bueno, ho han passat supermalament, i pues, conèixer això i que se t'obrin i tinc la confiança d'explicar-te uns temps tan durs, pues, també s'agraeix. Saber què va passar a persones que tu coneixes també crec que és interessant i aporta molt, i saber què va passar a la teva terra i al teu voltant, doncs, també és important. Us ha impactat més aquest treball que d'altres que heu fet durant la vostra etapa educativa? Creieu que és com una mica un abans i un després a fer aquest capbussar-se d'aquesta manera la història, l'entorn, la vostra família, no? Perquè té com moltes branques aquesta feina que heu fet. Com vulgueu. Bueno, pues, aquest treball ens ha semblat molt interessant i hem pogut fer el projecte d'una altra manera, que ha sigut visitant llocs i fer més projectes amb l'ordinador. Com grup, molt vivencial, no? I anar fent entrevistes i tot. I doncs ens ha interessat més que si haguéssim fet només un examen i punts i coses d'aquestes. Creieu que en general costa que els joves s'interessin per la història? Que no es fa prou bé a les escoles? O... A veure, jo crec que sempre hi ha, bueno, aquest punt de vista que als joves els hi costa molt aprendre, en general, en tots els àmbits. I la història és un d'aquests, però jo crec que també és perquè en part se'ns ensenya la història, bueno, d'una forma com molt eurocentrista. I per mi aquest ha estat com el primer any que realment he après coses sobre la meva terra, i he après coses que, doncs, m'han afectat i m'han portat, bueno, a viure on visc ara i com visc ara. I això jo crec que, per exemple, se'ns expliquen coses de molt al passat, com per exemple la prehistòria, que és un tema, doncs, que s'ha d'estudiar i és molt vàlid que l'estudiem, però també se li treu una mica d'importància, doncs, aquesta història del segle XX, que és la que ens ha dut aquí on estem ara, i moltes vegades s'aparta molt perquè estem com en un pas més, estem com en una falsa modernitat que és molt aliena al que ha passat, bueno, el que ha passat fa menys d'un segle. Potser una mica on que és la més actual, no? S'arriba a final de curs, empreses. Vosaltres, sortir una mica del dia a dia, sortir del currículum per fer aquests treballs, bueno, en els dos casos, i vosaltres que esteu a segon de batxillerat, encara més, creieu que val la pena, encara que hagi suposat una feina extra, que hagi suposat, doncs, això, una mica fer una tangent del que tocava aquest curs? Sí, bueno, jo crec que sí, perquè... O sigui, el saber el que passa al teu voltant també t'enganxa i t'interessa saber què va passar a la gent del teu entorn, del teu poble, de la teva comarca, i jo crec que és bastant important també. Com creieu que s'hauria d'explicar la història, sobretot aquesta història més recent, no? Tota aquesta que heu treballat als joves perquè els interessés? A nivell de centres educatius, però també potser a nivell de societat, d'activitats, no? Que pugui fer, per exemple, el Memorial Democràtic mateix. Vull dir, com creieu, quina és la clau per arribar a la gent jove? Jo crec que, més o menys... Potser l'heu tancat. Sí. No, està obert. Jo crec que lo important és com posar com a la persona que ha de prendre al mig, no? O sigui, dir, vale, tot el que està en el passat hi és i tu estàs d'aquí, llavors... connectar com aquestes dos, com aquests dos elements, i llavors posar la persona i dir sí, pues en plan aprendre i relacionar-te amb el que ha passat, perquè al final, o sigui, és el per què aquesta persona ha arribat aquí. Llavors és sí, o sigui, en plan intentar, pues, relacionar-ho. Posar la persona més al centre, no? Que no es vegi una cosa molt aliena. No com dir tota la història i pam, i te l'ensenyen, no? Pues intentar relacionar-ho, sí. Alguna altra idea de com acostar aquests coneixements? No, ja estàs d'acord. Sí, és el que diu la Mariona. I sobretot amb les fonts primàries s'aconsegueix moltíssim, perquè sempre ens han ensenyat com fonts secundàries, llibres de text, i que puguis parlar amb gent o puguis tenir documents que són del temps que estàs estudiant, ajuda moltíssim a, doncs, encoratjar-te a aprendre més.
ja ho hem anat dient una mica, però imagino que fer aquests treballs us ha deixat molt clar que pel present i pel futur conèixer d'on venim és bàsic, no? Sí, perquè, clar, si no sapiguéssim tot això de la guerra i tot això, coses dolentes que han passat a la humanitat, podrien tornar-se a repetir. I això, doncs, tot el rato igual. D'anar repetint-se guerres, sense la memòria, seria un... Aniríem trepitjant, sopegant la mateixa pedra dos cops i tres, que ja ho fem sovint, però encara seria pitjor, no? Tu volies dir alguna cosa? La pregunta d'una altra cosa. No, la importància pel present i pel futur d'estudiar aquesta memòria, aquesta història. Doncs sí, jo crec que és molt important perquè la Guerra Civil està afectant les relacions que, per exemple, jo ara mateix tinc amb el meu pare, per exemple. Perquè la Guerra Civil, primer de tot, ha afectat com les relacions que tenien la meva família, els meus avantpassats. I la relació que tenia la meva àvia amb la seva mare ha passat a la relació que tenia la meva àvia amb el meu pare. I ara està passant a la relació que tinc amb el meu pare jo, en el present. Per tant, la història és... Per entendre les relacions que tenim ara, i no només les relacions personals, sinó polítiques i socials, s'ha de mirar la història que ens ha precedit. Una mica el que dèiem al principi, no? De què ens defineix i si som qui som pels records que tenim. Gràcies per aquesta tarda tan enriquidora. Realment hi ha hagut moments de pell de gallina, vull dir, jo he dissimulat, però també és un plaer i és un goig sentir-vos parlar així, amb aquesta emoció, amb aquest compromís amb la veritat, amb la honestedat, amb la memòria, amb el passat i amb el futur. I res, us desitjo el millor a les activitats que la feu, a final de curs, l'estiu, el que sigui, i seguiu amb aquesta perseverança i amb aquestes ganes, en el fons, de fer un món millor, sigui el que sigui, el que feu, no cal que tots feu història, però és igual, allà on aneu a parar. Gràcies a la Montse Llorenç, a la Laia Terol i a tots els alumnes de l'Institut Escola 3 d'Abril i a la Salle de Girona. Gràcies.